Enguany es celebren els 500 anys de l'estada de Sant Ignasi de Loyola a la ciutat de Manresa. I per commemorar aquesta data, els pastissers de la ciutat han presentat el dolç del pelegrí. La Laia Sarasols, del canal Taronja de Manresa, ens explicarà la història d'aquest dolç i també veurem la seva elaboració. Manresa commemora els 500 anys de l'estada de Sant Ignasi de Loyola a la ciutat i avui volem conèixer dos productes gastronòmics entorn a la figura de Sant Ignasi. Per això hem vingut fins al forn de Cabrianes. Felip, expliquem quins ingredients necessitem per fer el dolç del pelegrí. Per fer el dolç del pelegrí necessitem farina, mantega, ous, espècies com la farigola, el romaní, ralladura de llimona, fruits secs, des de la ametlla, en ous, avellanes i panses adobades al ron. Com és el procés per arribar a tenir aquest producte? Pues comencem barrejant la farina, la mantega i els ous, i llavors les espècies. I a mica, llavors anem tirant el que són els fruits secs. Aquest any el dolç del pelegrí té un petit canvi, ha canviat la forma. Sí. El que passa que primer es va fer, quan es va treure aquest producte, en forma de carquinyoli, que era tallat. I què passa? Que llavors, quan el tallaves, quedava molt desmiculat, s'esmiculava molt. I vam pensar que la forma que podia quedar més bé era una forma més petita i rodoneta, tenia, diguéssim, la imatge del que és el signe de Sant Ignasi. Com va sortir la idea de crear aquest producte? Aquest producte es va crear entre el Gremi de Forners de Manresa i el Mona Lícia. I a partir d'aquí es va treure aquest producte i a dia d'avui sembla que sóc l'únic que ho faig. Felip, com podem descriure el dolç del pelegrí? Hem de parlar d'una galeta? Sí, més o menys seria una galeta amb uns gustos molt buscats, diríem, de tipus gustos del bosc, com farigola, el romaní. És una galeta molt gustosa i molt, bueno, té un gust diferent de tot el que podeu trobar. I això podeu trobar-ho amb les botigues del Fort de Cabrianes, Pastreria Lionesa, i amb els llocs turístics de Manresa. I després de veure com es fa el dolç del pelegrí, aquesta galeta amb producte del territori de proximitat, volem conèixer un altre producte relacionat amb Sant Ignasi. Joan, què ens explicaràs? Bueno, els panets de Sant Ignasi és un pastís, diguéssim, que se fa des de l'any 40 i pico, quasi 50, diguéssim, i abans se feien sobretot perquè, com que aguanta molt, per portar de regal i demés. Quins són els ingredients d'aquest panet de Sant Ignasi? Pues mira, això porta molts productes. Comencem per la mantega. Després portem massapà d'ametlla, praliné, que és d'ametlla i avellana, la fruita confitada, panses, ous, la farina i el sucre. Com és el procés per elaborar-lo? Hem de fer una massa que és lligant el producte, començant per la mantega, el sucre, els massapans, i després anar tirant els ous fins que va lligant la massa i després ja lligar tot el que més. Com podem explicar quin gust té aquest panet? Això és, podríem dir, és un plum cake, però millorat, de molta més qualitat, i es nota l'ametlla, el praliné, la fruita, és molt sabós, que de molta qualitat. I del forn, venim cap a la Lionesa i Rosa Mari, tenim els panets de Sant Ignasi i el dolç del pelegrí que fan una pinta espectacular. Bé, hem intentat de donar-hi una imatge una mica atractiva, perquè evidentment que el producte és boníssim, però l'hem d'acompanyar amb una bona imatge. Explica'ns com ho presenteu. Doncs hem presentat aquest pot, que com veieu és molt xulo, però també el podem comercialitzar en bossa, per fer-ho com més fàcil de cara al client d'impuls. Llavors també tenim el panet de Sant Ignasi, que tenim aquestes caixes tan xules, que venen a mostrar el símbol del camí ignasià, i també ens agrada poder presentar la caixa que van crear l'any 1940 aproximadament el senyor Manel Sales, precisament aquí a la pastisseria de la Lionesa, que ja va ser un pastisser molt innovador quan va pensar que Manresa necessitava un producte que pogués ser un record típic de Manresa. La pintura és feta del senyor Vilas Llosana i també hi ha algú que ens diu, escolta, un punt una mica més modernet.
Per tant, oferim els dos imatges. Però ens fa molta il·lusió, sobretot, poder comercialitzar uns productes que diuen molt del nostre territori, com és ara el dolç del Pelegrí, amb productes de la nostra terra. Hem volgut acabar aquest reportatge a la Lionesa, un dels llocs on oferiu aquest producte, però què us diuen els clients quan venen a buscar aquest record i el proven? Ens diuen que són molt bons i que són uns productes, això, diferents.